Continuem en directe al Connecticut quan passen gairebé 5 minuts d'un quart de 8 del vespre. Sabeu què és la pauma? Doncs és aquest material que veieu aquí al meu darrere. I sabeu per què serveix? Doncs segurament teniu present que antigament estrenava per fer cistells i contenidors per transportar productes comestibles. Però s'hi poden fer més coses, eh? De fet, per preservar-ne la tradició, al Museu de la Pauma, a les Terres de l'Ebre, s'hi explica la història i s'imparteixen també classes sobre el vell ofici de lletar. Roger Font, bona tarda. No sé si tu t'hi has apuntat, aquestes classes. Bona tarda, ja he començat a fer proves. Jo, Jessica, et demanaré que vagis pensant per al final de la connexió que quin producte vols que fem realitat per intentar començar a fer-lo, que són moltes hores de poder crear productes, eh? Però ves pensant-hi, d'acord? Anem a parlar de tots del que estan fent en aquest taller. Hi ha molts alumnes, moltes alumnes que estan lletant, que estan entrenant aquí, i amb el que primer volem fer són les dues persones responsables, parlar amb les dues persones responsables del taller. Per una banda, la Magda, que està aquí amb nosaltres, és una de les professores del taller que s'està impartint. Magda, explica'ns quins són els principals dubtes que té la gent quan comença a lletar, perquè es comença d'una forma molt peculiar, no? Sí, se comença a fer la trena en 3 i 2 brins, i d'allí ja comencem a trenar i a fer el que és la llata, que nosaltres hi diem. Els brins són això d'aquí? Sí. I d'on surten? De la paumera, una paumera petita que tenim aquí al nostre territori, i el que fem és collir, després separar tots els folíols, i d'aquí surten els brins. Quan ja tallem i separem. Aquí a les mans ve que tens una escombra que estava fent... Sí, aquest senyor ha fet una escombra, també a part de cada un fa una peça, també ha volgut fer una escombra per a dependre a fer cordell i a plegar el que és la pauma sencera i a fer l'escombra. Molt bé, Magda, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Volem parlar també amb la Cinta, que la tenim per aquí. Cinta, què és el que més fa la gent? Perquè el més habitual és fer cistells, no sé si és el que més demana la gent aquí. No, aquí demanen de tot. Des d'un sombrero, des de tot. Un bolso, aquest xic mateix fa per ficar taronges... Hi ha un curs que és a la carta i per això cada gust fa una cosa. Cada gust va aprenent diverses coses. Jo vull parlar també amb l'Elisabet, que la tenim aquí, que a part de ser alumna, regidora de l'Ajuntament, però avui la tenim aquí com una alumna més del taller. Elisabet, què estàs aprenent a fer tu? Bona tarda. Bé, jo de moment estic aprenent a com trenar la poma, perquè no sabia ni començar ni començar a trenar. Estic fent poma de 9 brins i de moment estic aprenent. No tinc cap objectiu final. És aprendre, veus? Molt bé. He aconseguit fer quasi tota la braça, que és com si m'hi digui per poder fer un cabàs. Moltes gràcies, Elisabet, també per haver-nos acompanyat. I us vull presentar a una persona que quan hem arribat aquí m'han dit l'has d'entrevistar perquè està fent una peça molt laboriosa, ella és la Rosa, està fent aquesta peça d'aquí, que és un cistell, és un cubo. Explica'ns què té de diferent amb la resta de productes que s'està fent amb poma. És molt més elaborat, no, Rosa? Sí, la poma, aquesta poma es diu de puntetes i es feia servir per decoració al final. I a mi m'agrada molt aquesta poma perquè només es porten 4 brins i anar-los teixint. Aquí, fins aquí hi ha 49 voltes i porto uns 170 metres. O sigui que això multiplicat per 3 me n'anirem uns 250 metres i llavors s'ha d'anar cosint. Llavors aquí dins hi va una palmera o una planta per decoració. Déu-n'hi-do, doncs molta paciència en continuar fent aquesta peça. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. I volem acabar parlant amb la Pepa, que és la responsable d'aquest museu. Pepa, bé que estàs aprenent a lletar també. A part, hem de parlar del nivell d'inscripcions, ha sigut molt alt. De fet, no sé si queden places per poder participar en aquests cursos, no només de pauma, sinó de fibres vegetals també. Bé, nosaltres traiem la programació la primera setmana de gener i la veritat és que tenen molt d'èxit aquests cursos. Tenen molt d'èxit perquè els artesans són molt bons, llavors el lloc és agradable, les vistes del mar són molt excepcionals, però la majoria de cursos estan plens i els de tot l'any, però sí que és veritat que queden algunes places per rellatar, que són els del divendres a tarda. Doncs què et sembla? Sí, jo li vaig a preguntar ara a la Jessica. Jessica, què és el que t'agradaria que féssim perquè et puguem preparar? No crec que avui, però potser en un o dos mesos t'ho podríem acabar. Què t'agradaria que preparéssim? Que em quedaré preparant-ho.
Si ara que és temporada de tòfona, si vols preparar un cistellet, no sabria trobar una tòfona en un hivernacle específic per tòfones, però jo què sé. Un cistell però buit, de tòfones? Que van cares. Anem a començar, va, som-hi. Pots entregar ple? A veure. Bueno, s'agafen tres grins i tres grins capiculats. Vale. En forma de creu. A veure. Ai, que sí. Sempre en forma de creu. Molt bé. Pugem este per amunt. Així? Sí, l'altre per detrás i cruzem. Doncs vinga, Roger, et deixem treballant. Jo crec que això ho tindrà aproximadament per la temporada de bolets de la tardor que ve.